Moment important, a la plaça de la Vila, primer castell de nou que podria veure aquesta plaça aquesta temporada i primer castell de nou dels castellers de Vilafranca. No seria el primer castell de nou de la temporada, ja el van fer els Minyons per Sant Jordi el 3 de nou en folre, però els Verds tenen clar que avui volien estrenar els castells de nou. De fet, aquesta setmana a l'assaig ja van descarregar aquest castell, per tant, podríem tornar-lo a veure un cop més a la plaça de la Vila. Doncs tenim ja el pis de 6 anys a punt d'incorporar-se, observant ràpidament aquesta col·locació del pis de terços sobre el folre, un folre que ha pujat molt tranquil, de moment estan amb tranquil·litat. Molt important saber quan col·loquen aquest pis de 6 anys, si el castell està tranquil. Els osos ja remuntant al pis de 15, i aquí és quan l'han de començar a parar. Aquí necessitem que el vagin parant tot el possible. Recordem que la temporada passada no van portar castell de nou a fires, però sí ho havien fet els últims anys, fins al 2019. Dosos col·locats aquest 3 de 9 folre, aquest tremolí que ha controlat a nivell del pis de quarts, també a nivell de quins. Ai, la Xaneta ha fet una relliscada sobre els 6 anys, el castell se'ls està fent una mica lent i això crec que ho pagaran a la baixada. Vinga, a punt d'entrar la castoleta, a punt ja també d'arribar a l'enxaneta dalt. El castell està bé, està per carregar, una mica tancat a nivell de 6 anys, però si entra la castoleta, a Castella tenen per carregar. Vinga, cassoleta col·locada, l'enxaneta ja és dalt, a punt de carregar. Vinga, som-hi, castellers de Vilafranca. 3 de 9 en folre carregat dels castellers de Vilafranca. Atenció a la baixada, no està tranquil, no està a gust, no està còmode a nivell de 15 i de 6 anys, però ja el van baixant el pom de dalt. És el primer de l'any, també ho hem de dir, és el primer de l'any. I això també s'ha de notar, s'està estirant un pèl a nivell de terços i de quarts, però ja tenim la canalla fora, els 6 anys que comencen a sortir i els Verds que salvaran aquest primer 3 de 9 fora de la temporada. 6 anys fora, un 3 de 9 treballat, Toni, treballat, però almenys no s'han fet enrere la canalla i s'ha pogut carregar la primera. Que important la canalla, com ha gestionat, perquè no era fàcil, s'havia tancat molt, fins i tot hi havia alguna diferència d'alçades a nivell dels dosos, però quina sang freda que ha demostrat aquesta canalla dels castellers de Vilafranca, que jo diria que gràcies a ells hem vist algun moment just quan s'encalbalcava l'enxaneta en què algun dels dosos s'aixarrencava una mica més, perdia la posició, l'han recuperat, però que bé que han gestionat aquest pom de dalt dels Verds, que els ha permès acabar descarregant el 3 de 9 en folre primer castell de nou de la temporada. Jo diria que fins i tot amb els nervis de l'estrena i la d'estrena plaça, també. I que maco veure castellers recuperats, castellers que l'any passat veiem poc, aquest any els veiem i que es veien aquests castells també. Doncs la veritat és que dona alegria, no?, que els Verds tinguin ganes de fer bons castells, que comencin bé la temporada. Jo crec que era molt important avui poder descarregar el 3 de 9, més enllà que faran molts aquesta temporada, però crec que començar això, sense caure amb aquesta virtut de poder fer el 3 de 9, poden-lo portar a plaça amb la tranquil·litat que almenys han demostrat, malgrat que se'ls ha mostrat nerviós, sobretot a la baixada, crec que és un èxit pels castellers de Vilafranca.